La convocatòria de concentració d'avui era per denunciar la massiva contractació temporal que exerceix Decathlon a gran part de les treballadores, la majoria d'elles joves, que patim aquesta precarietat laboral en forma d'aquests contractes temporals que s'allarguen com a màxim 6 mesos i que van encadenant en aquesta situació a diferents joves. I una mica el que es demana és aquests contractes que de fet són il·legals, demanem una situació que es reguli la situació laboral i es facin contractes indefinits per totes aquestes treballadores que estem en aquesta situació, que és la majoria d'elles. I la idea és començar amb aquesta mobilització, hem fet la convocatòria de vaga i aquest dijous ens necessita per fer la mediació i per si realment Decathlon està obert a arribar a aquest acord i regular tota aquesta situació irregular i de precarietat.